Hola, bon dia. Doncs mira, t'explico una mica. Avui aquí hem vingut a presentar, convidats pel casal Jaume I de Perpinyà, doncs, un llibre que hem escrit aquí amb el Pau. Es tracta d'un llibre sobre una organització armada que va actuar durant els anys 70 doncs, a la Catalunya Sud i que, diguem-ne, doncs, era una gran desconeguda, diguem-ne, per al públic, i el que es tractava una mica doncs, de divulgar una mica la història política d'aquesta organització i explicar una mica des del testimoniatge personal precisament d'un dels seus membres, doncs, explicar-la una mica avui aquí en el marc d'un territori com la Catalunya Nord, doncs, que històricament ha sigut territori d'acollida doncs, de molts dels refugiats polítics del sud del país que han acabat fent cap aquí, entre ells doncs, alguns dels protagonistes d'aquest llibre. Donc, dos autors, és això, pel llibre? Sí, el llibre l'hem coescrit entre el Ferran Dalmau i jo mateix i surt d'una inquietud, diguem-ne, també personal, que entenem doncs, que hi ha una part de la història doncs, que no es coneix i cal traçar un fil roig entre el moviment que estem nosaltres, que és un moviment per l'emancipació nacional, amb aquella gent, amb aquells resistents que van actuar doncs, durant la transició i que no es van, diguem-ne, rendir en aquella transició que entenem doncs, que era una transició de claudicacions i uns pactes que nosaltres entenem doncs, que no van ser correctes. Dos autors i un que crec que ha fet el pròleg, és Sí, això? sí. Però també hi ha participat segurament d'altres maneres? Evidentment, els dos autors, en Ferran i en Pau, em van demanar de fer el pròleg d'aquest llibre, la història de l'Exèrcit Popular Català, època, que és el grup en el que jo vaig militar a partir dels 16 anys, doncs, un grup que era una mena d'embrió d'un futur exèrcit català, en el cas que de la mort del Franco hi hagués hagut un procés independentista a Catalunya que no va ser el cas. Bé, el fet és que jo hi vaig passar 10 anys a la clandestinitat fins que als 26 anys, a causa precisament de les persecucions, vaig haver de venir cap aquí a Catalunya Nord, on finalment he fet la meva vida i on encara hi estic i espero que per molts anys. Si no hagués estat a causa d'aquesta clandestinitat, aquesta persecució de les autoritats espanyoles, doncs mai hagués fet cap a Perpinyà. Per cert, es deia realment època? No, època és la policia espanyola, que és aquest nom que segons la policia el creador d'aquest grup, militar de la República Espanyola, Jaume Martínez Vendrell, els hi hauria declarat que es deia així, Exèrcit Popular Català. Però jo, com a militant d'aquest grup, puc dir que no teníem nom en aquell moment. Entre nosaltres en dèiem La Casa, i doncs perquè no s'havia arribat al procés en què hagués tingut un nom i constitució formal. Exacte. L'organització no genera documentació escrita perquè, degut a la seva idiosincràsia, i el que hem fet bàsicament és recollir amb fons orals, entrevistes i també hemeroteca i algun fons documental, però bàsicament tot es basa sobre fons orals. No hem arribat amb aquestes xifres. A veure, nosaltres hem intentat parlar, doncs, hem parlat amb més gent de la que fins i tot surt al llibre, però en tot cas, no et sabria dir una xifra, no sé, comptar una vintena de persones que ens hagin pogut explicar coses i després, doncs, d'intents fracassats de parlar amb molta gent amb la qual... Un fort percentatge de rebuig, de refús? No t'ho sabria dir, tampoc, quin percentatge de rebuig. Un 5 o... Sí, fica 8 o 10, no sabria dir. Fins a dia d'avui, en principi, doncs, no hi havia... Indirectament sí, però... No hi havia cap llibre ni cap document, diguem-ne, una mica extens que parlés d'aquestes fets. De fet, gairebé tot el que s'hi explica, a excepció d'algunes coses al final, doncs, diguem-ne que són fets que no havien estat mai publicats i per tant són inèdits. El que sí que et volia remarcar és que sí que és un llibre fet gràcies a molts testimoniatges personals, però sí que pretén ser una mica una història política del grup. És a dir, no és un llibre, diguem-ne, fet a bocinets, sinó que intenta ser, diguem-ne, un assaig que faci un repàs històric de l'evolució del grup, del moment polític en el que va viure i del moment polític que vivia també l'independentisme durant aquells anys. Una de les conseqüències d'aquest llibre tal com està actualment potser serà que gent que no volen dir res potser s'hi posaran. Home, nosaltres creiem que hi ha una sèrie de gent que no volien parlar perquè no hi havia res escrit i en el moment que ja has conegut públicament l'existència d'aquest grup i la seva idea és més probable que accedeixin a parlar, però això són conjectures, és complicat de saber-ho.
A veure, nosaltres no som polítics, diguem-ne, en el sentit pejoratiu del terme polític, nosaltres som militants al servei d'aquest país, o almenys així ens considerem, i el que es tractava una mica, en tant que militants independentistes, de retre el nostre petit homenatge a una altra generació anterior de militants independentistes que van entregar els millors anys de la seva vida al servei del país. Historiadors, economistes... No, jo soc de formació economista, el soci és biòleg de formació, per tant no som historiadors, no hi havia aquí un filó a descobrir en tant que, diguem-ne, realització personal o de la meva carrera professional, sinó senzillament això gràcies al nostre o a mercè, o no sé com dir-te, a redós d'aquest compromís polític és el fet que ens ha impulsat a fer aquest llibre. Quasi hem acabat, potser la darrera. Com s'arriba a prendre contacte amb aquestes persones? Hi havia ja noms coneguts que havien sortit. A veure, nosaltres, diguem-ne, hi ha una connexió lleidatana molt important i hi ha gent d'aquesta connexió lleidatana que fa molts anys que es tractem i, de fet, ens considerem companys seus i també és una mica els que ens incita, després de sentir-ne parlar un temps, a començar a escriure i a començar sobre aquest tema. Bàsicament també hi ha un tema de que veiem que una sèrie de gent, diguem-ne, per edat comença a morir o desaparèixer i una altra gent comencen a voler parlar i entenem que és un bon moment. O per trobar els primers noms, per lligar, per coses oficials? Els primers noms ja els coneixem, que era de gent que o treballen amb nosaltres o militen amb nosaltres o són coneguts de Lleida. Bé, moltes gràcies, si no hi ha res per afegir.